Bé, bona nit a totes i tots. Bàsicament el que pretenem amb la moció és simplement un exercici de transparència i d'igualtat. L'Església Catòlica sempre ha sigut tractada amb privilegis en comparació amb els ciutadans i ciutadanes o en comparació amb altres associacions, i un d'aquests privilegis han estat l'ús que s'han fet dels béns immobiliaris. I les irregularitats en les immatriculacions, que és el que es tracta en aquesta moció, són un clar exemple, així com també, que va un poc emparellat, l'exempció del pagament de l'IBI. No existeix un inventari dels béns immobles immatriculats per l'Església Catòlica des que es va signar l'acord entre l'Estat espanyol i la Santa Seu el 3 de gener del 79. Aquest acord implicava l'exempció d'impostos en determinades activitats, culte, activitat pastoral, sacralització, apostolat, etc. de l'Església Catòlica, sent total i permanent en l'exempció d'impostos sobre la renda i el patrimoni. L'impost de béns immobles, l'IBI, precisament, que estàvem discutint abans, és un impost de caràcter municipal, que és, per tant, fonamental per a la hisenda local, i és necessari conèixer el nombre de béns immobles que en aquest cas té l'Església Catòlica i que s'acullen a l'exempció d'aquest impost, i determinar si el seu ús s'ajusta a activitats pròpiament religioses o a aquelles reconegudes pels acords. Per això, al final, com hem dit, el que busquem és un exercici de transparència i d'igualtat, garantir el compliment de la Constitució i el principi d'igualtat tributària, i per això és necessari el registre de béns de l'Església Catòlica i la seva efectiva catalogació. Per tant, els dos acords que pretenem en la moció són els següents. 1. Que l'Ajuntament de Canals recapte dels registres de la propietat la llista dels béns immatriculats per l'Església Catòlica, a l'empar i durant la vigència de l'article 206 de la llei hipotecària, des de 1979 fins a 2015, per poder realitzar en el termini màxim d'un any un inventari dels mateixos, que incloga la certificació catastral descriptiva i gràfica de la parcel·la o parcel·les catastrals, que es corresponga amb la descripció literal i la delimitació geogràfica de la finca, la immatriculació de la qual se sol·licita. I 2. Estudiar els usos de cadascuna de les propietats que siguin legítimament de l'Església Catòlica i establir l'obligatorietat de pagar l'IBI per a aquelles que no tinguen funció de culte.